S'ha celebrat a la plaça d'Eivissa el primer concurs de llançament de maletes d'Horta, un dels nous actes de la festa major del barri d'enguany que estava organitzat per la botiga La Bossa. Hi van participar 36 adults dividits en categories masculina i femenina. El concurs consistia en llançar una maleta de 10 quilos de pes el més lluny possible. Un dia donant-li voltes, organitzant les maletes de la botiga, dic, hòstia, com molaria llançar-ne una, no? A veure on arriba. I dic, hòstia, això podria tindre el seu què. I donant-li voltes al coco, parlant amb la gent i tal, i al final, mira, ho hem fet i l'any que ve repetirem i ho farem millor encara. El vencedor en categoria masculina va ser en Jordi Ferrer, amb una distància d'11,16 metres, i en femenina Carlota Chicote, amb 8,30 metres. Els guanyadors van rebre com a premi un joc de maletes. Després de l'èxit d'aquesta primera edició, els organitzadors asseguren que l'any vinent es tornarà a celebrar i s'inclourà una categoria infantil.